Bien, quelques mots sur le Césaire en Occitanie. Nous sommes une assemblée consultative créée il y a 50 ans par la loi. Et nous sommes une assemblée regroupant 170 membres, plus de 80 organisations, tous les grands acteurs économiques, sociaux, associatifs, ONG, semences supérieures, recherche, environnement. Nous avons des avis obligatoires sur le budget de la région et tous les schémas régionaux sans lesquels la région ne peut pas délibérer. Nous avons surtout un grand pouvoir d'initiative et de proposition à la région comme à l'État de politique publique. C'est ce que nous faisons en ce moment, en préparant une grande conférence pour créer l'arc des conseils économiques sociaux de la Méditerranée, de l'Andalousie à la Corse, parce que le changement climatique impacte beaucoup la Méditerranée. Nous avons passé un été épouvantable, aggravation de la chaleur, de la sécheresse, manque d'eau, incendie, la Méditerranée à 28 degrés. Tout ça nous oblige à réagir ensemble. C'est ce que nous allons faire dans un très grand colloque le 29 septembre 2022. Hola, som en Rafael Ballester, president del Consell Econòmic i Social de les Illes Balears. El CES de les Illes Balears és l'òrgan col·legiat de participació, estudi, deliberació, assessorament i proposta en matèria econòmica, social i medioambiental de les Illes Balears, tal com es recull l'Estatut d'Autonomia de la nostra comunitat. És a dir, representem la societat civil organitzada de les Balears. Actualment, a més dels dictàmens preceptius sobre les normes relacionades amb les matèries socioeconòmiques, laborals i mediambientals, s'està elaborant un estudi sobre un indicador sintètic d'impactes mediambientals a les Illes Balears. També s'està treballant en un estudi sobre la pobresa i la viabilitat d'una renda bàsica universal incondicional, un estudi de noves titulacions per a la Universitat Pública de les Illes Balears i la memòria anual del CES sobre l'economia, el treball i la societat de les Illes Balears, i el seguiment del dictamen sobre l'horitzó 2030 a les illes. Una salutació des de Catalunya. El Consell de Treball Econòmic i Social és l'òrgan assessor del Govern de la Generalitat. Elaborem dictàmens, fem informes i estem molt interessats en aquest aplegament de voluntats que és aquesta creació d'un arc del Mediterrani on els Consells Econòmics i Socials de les illes, d'Occitània i d'altres llocs que també puguin integrar-se farem una visió global i reflexionarem conjuntament sobre les necessitats del benestar de la ciutadania de tots els territoris. Per nosaltres aquesta conferència a Montpeller, que tractarà el tema principalment de la contaminació pels plàstics a la Mediterrània, és un element principal de treball, però també és un element d'inici d'unes relacions encara més fortes amb aquests Consells Econòmics i Socials i amb altres que es puguin aplegar. Per tant, endavant i bona feina.